Ada Colau, bon dia i benvinguda. Si no hi ha consulta, les eleccions anticipades són la solució. Hi ha alternativa? No són una solució. Realment hi ha d'haver consulta, no hi ha alternativa. Hi ha totes les condicions perquè hi hagi una consulta. Hi ha una majoria social molt mobilitzada, amb unes mobilitzacions sense precedents, que estan mobilitzant centenars de milers de persones al país, cada cop més. Hi ha una majoria també parlamentària, hi ha una llei de consultes, i el que ningú entendria ja a aquestes alçades és que aquesta consulta no es faci. Hi ha totes les condicions per fer-les, i per tant el que s'ha de fer és la consulta, que és la voluntat popular, la voluntat de la ciutadania, i en democràcia és el que s'ha d'imposar. Quan el president parla de totes les garanties democràtiques, per bé que no passa a detallar-les, a la gent li ve al cap aquest veto del Tribunal Constitucional més que probable i les dificultats, fins i tot pròpiament logístiques, de poder organitzar. Aquestes dificultats, vostè creu que s'han de tirar endavant al marge d'aquestes dificultats? Per tant, se sumaria a la desobediència civil, que és un concepte del qual la setmana passada en vam parlar bastant? Sí, el que passa és que, en aquest cas, fins i tot ni tan sols parlaríem de desobediència, perquè hi ha també un xoc de legalitats i de legitimitats, i finalment, quan hi ha un conflicte en democràcia, qui ha de parlar és la ciutadania. Aleshores, qui està desobeint aquí? Un govern del PP autoritari que nega la paraula a la ciutadania quan hi ha una mobilització sense precedents. Aleshores, fins i tot el debat aquí de la desobediència seria qüestionable, perquè també està la legalitat catalana, i Catalunya és una comunitat política reconeguda, i hi ha la legalitat superior per sobre de la catalana i l'espanyola, que són els drets humans, que contemplen que el principi democràtic inqüestionable és el dret al vot. I, per tant, quan hi ha un conflicte totalment enquistat amb un govern del Partit Popular absolutament previsible, que hi pugui haver-hi aquesta resposta del Tribunal Constitucional, no és una novetat d'ara. Ho sabem des del principi d'aquest procés, sabem quina és la postura del Partit Popular, i en aquestes condicions ha de ser la ciutadania la que parli. Per això la consulta és la millor de les possibilitats. Així ho ha defensat Guanyem Barcelona. Per cert, vostès s'acabaran integrant al Pacte Nacional pel Dret a Decidir? Ho tenen previst? Guanyem Barcelona acaba de començar, i tot just avui comencem oficialment, perquè de fet ens vam presentar com a proposta al juny, però el primer que vam dir és que com Guanyem Barcelona sorgeix com una plataforma ciutadana que el que proposa és més i millor democràcia, el primer que havíem de fer era validar la nostra proposta. Aleshores, durant tot l'estiu el que hem fet simplement és preguntar a la ciutadania si creien que efectivament aquest projecte havia de tirar endavant. I en ple estiu ens vam ficar fins al 15 de setembre per validar la proposta, recollint com a mínim 30.000 signatures, i a mitjans d'agost ja vam superar les 30.000 signatures. Aleshores, estem molt contents, hem fet xerrades als barris amb centenars de persones. Ara ens hi posarem. I aleshores, després d'aquest procés de validació, ara és quan comença Guanyem Barcelona, i Guanyem Barcelona haurà d'anar veient en cada cas si se suma a una cosa o una altra. Vull dir que no està encara acordat perquè tot just hem començat, però suposo que, evidentment, tot el que sigui donar suport a les mobilitzacions pel dret a decidir, Guanyem Barcelona hi serà. Vostè té la sensació que Guanyem, i vostè mateixa, es posa molta pressió sobre vostès pel que fa al posicionament en el procés sobiranista? Se sent una mica examinada? No diria examinada, em sembla absolutament normal i legítim que en un debat de primer ordre, una de les principals preocupacions que tenim ara mateix sobre la taula, un procés, a més, que és exemplar, liderat per la ciutadania i que forma part d'un context més ampli, que penso que podríem anomenar com revolució democràtica, que va més enllà de Catalunya també, que Catalunya té unes característiques específiques, però que va més enllà de Catalunya. Hi ha un anhel de més i millor democràcia, i en aquest context és absolutament lògic que qualsevol proposta política que es faci se li demani posicionament. I Guanyem Barcelona no ha tingut cap mena de problema. Des del primer dia hem dit que estem pel dret a decidir, que tenim un compromís real amb aquest dret a decidir, no només nominal, sinó que estem disposats a fer el que faci falta perquè es faci efectiu, perquè els drets es conquesten, com ja hem après molta gent al llarg d'aquests anys, però no només el dret a decidir del futur polític i territorial de Catalunya, sinó que volem decidir-ho tot. Volem més i millor democràcia en tots els aspectes, també en els temes econòmics, en les reformes que es necessiten al sistema electoral, democratitzar les nostres institucions. Volem decidir moltes més coses a part del 9 de novembre. Entrem de seguida en què és el que és Guanyem, perquè, malgrat que hi ha molta feina feta, segurament és un projecte desconegut per molta gent. Una última qüestió relacionada amb la pregunta del dia. Si hi hagués aquestes eleccions anticipades, Guanyem pitjaria l'accelerador per tenir una candidatura? No, Guanyem Barcelona és una proposta municipalista per la ciutat de Barcelona. Sorgeix d'una plataforma ciutadana impulsada per unes 200 persones que som de la ciutat de Barcelona i que, evidentment, succeeix en un context més ampli, com el que estàvem comentant ara, però que sorgeix amb una vocació municipalista, perquè pensem que dins de la revolució democràtica les municipals són absolutament claus. Si estem dient que volem més democràcia i la democràcia ha de començar des de la ciutadania, des de baix, les municipals, la ciutat, l'entorn més immediat, és el lloc privilegiat per començar a practicar aquesta democràcia. I per això és un projecte municipalista que
en cap cas hem pretès mai ni crear una marca catalana ni estatal. Evidentment, estem en sintonia amb molts altres processos que estan sorgint a diferents escales, amb diferents noms, però la proposta de Guanyem Barcelona és per la ciutat de Barcelona. En cap cas per concórrer unes eleccions autonòmiques catalanes. No, home, ja veurem què és el que passa. Poden sorgir processos similars que puguem recolzar, per exemple, perquè evidentment estem en un moment on molta gent està parlant que fa falta unir esforços, que cal confluències àmplies per aconseguir objectius que avui són prioritaris en un context d'emergència econòmica, social i de crisi democràtica. Aleshores, és possible que es produeixin processos més amplis de confluència. Hi ha molta altra gent que n'està parlant, no només Guanyem Barcelona, no som ni els primers ni els únics, i podríem recolzar en un moment donat, no ho sé, ho hauríem de parlar, però en tot cas Guanyem Barcelona no pretén ser una marca que es presenti ni a les catalanes ni a les estatals. Doncs què pretén ser Guanyem Barcelona? I anem al projecte, que és el que es veurà avui en aquest acte a les Cotxeres de Sants, fent aquesta primera fase, efectivament, de recollir aquestes 30.000 signatures i suposo que de recollir idees i principis per començar a construir. Què és el que vostès volen construir? Bueno, doncs volem construir una ciutat democràtica feta des de les persones i per les persones que hi viuen. No ho és ara Barcelona, una ciutat democràtica? No, tenim la sensació que estem perdent la ciutat de Barcelona amb una dinàmica que és més àmplia, que no és només municipal, evidentment, però aquest mateix context que venim denunciant des de molts àmbits diferents, de democràcia segrestada, de dir que la democràcia hauria de ser molt més que votar cada 4 anys, però és que, a més, votant cada 4 anys tenim la sensació que no estem decidint res, que hi ha cada dia més uns poders econòmics a l'ombra que tenen una capacitat absoluta d'incidència en les nostres institucions, tenim corrupció generalitzada que ha desautoritzat i deslegitimat les nostres institucions, cosa que és molt preocupant des del punt de vista democràtic. Hem de, per tant, restituir la legitimitat a les nostres institucions, i això només es fa amb un procés de mobilització generalitzat on sigui la ciutadania la protagonista. I en aquest sentit, Guanyem Barcelona surt com una plataforma ciutadana, amb protagonisme ciutadà, de gent que no està vinculada a partits, però que el que proposa és una confluència molt àmplia per guanyar la ciutat de Barcelona, perquè sabem que a Barcelona hi ha una majoria social, clarament, que no està sent representada institucionalment, que pot estar molt fragmentada, que té una majoria que s'absté. Recordem que a les últimes eleccions va haver-hi un 50% d'abstenció, que malauradament és la norma de les darreres cites electorals. Tota aquesta gent desencantada de la política, però també hi ha gent que està organitzada políticament i que creu que ha d'haver-hi una ruptura i un canvi radical en les formes de fer i en les regles del joc. A tota aquesta gent la interpel·lem per ajuntar esforços amb objectius prioritaris, com és garantir els drets socials. Per sobre de tot, qualsevol política pública avui ha d'assegurar que a ningú li falti ni habitatge, ni menjar, ni sanitat, ni educació pública de qualitat, transports públics, subministres. Ja s'han de prioritzar aquests drets socials i hi ha recursos suficients per fer-ho, és qüestió de voluntat política. I, per altra banda, cal democratitzar la ciutat, les seves institucions, cal transparència, cal una auditoria i cal un nou contracte ètic també entre representants i representats. Entenc que el projecte s'està construint i que el que han fet és recollir, per tant no sé si podem concretar, però perquè també els espectadors puguin tenir el màxim d'elements. Posi'm exemples d'una cosa i de l'altra. Què faria vostè, que no s'està fent ara a l'Ajuntament de Barcelona per la primera part, entenc per la lluita contra les desigualtats, per resumir-ho, i l'altra banda, entenc que va més en la via de la regeneració o de com es funciona la política tradicional, per entendre'ns. Posi'ns 2 exemples. Com deies, clar, avui comença oficialment Guanyem Barcelona a l'acte d'aquesta tarda, amb la qual cosa el primer que farem serà un procés participatiu molt ampli, un desplegament als barris, amb grups de treball també temàtics i sectorials, perquè sigui tota la gent que ja està implicada en el dia a dia de la ciutat la que realment pugui dir la seva, fer un diagnòstic i fer propostes detallades. Però hi ha coses molt de sentit comú que avui formen part, jo crec, d'un consens molt ampli. Per exemple, en el que dèiem de democratitzar les institucions, hi ha mecanismes efectius per fer que hi hagi una participació real i efectiva. Actualment l'Ajuntament de Barcelona té una participació feta de dalt cap a baix, que és merament consultiva en el millor dels casos. Normalment, com a molt, et donen dret a la pataleta. Jo he estat molts anys en el moviment veïnal d'aquesta ciutat i ens entretenen en molts consells de participació en els que no decidim absolutament res. Les grans decisions de ciutat no es consulten només coses menors i, a més, l'última paraula mai les té la ciutadania. Aleshores, cal fer mecanismes efectius de participació ciutadana on realment es decideixi. Això es pot fer, per exemple, amb consultes vinculants sobre grans temes. Es pot fer descentralitzant molt del poder que està centralitzat en l'Ajuntament en els districtes i en els barris. Que cap pla urbanístic es pugui fer, com s'ha fet ara en el paral·lel, un pla urbanístic molt agressiu, molt pensat per al turisme de masses, sense comptar amb l'opinió dels veïns i les veïnes. El que estem veient a la Barceloneta. Un altre gran tema, a part de la participació, seria el del model turístic depredador i fora de control que hi ha ara mateix en aquesta ciutat, que només beneficia a grans lobbies hotelers, a grans multinacionals, que es fa en nom
de tota la ciutadania, es diu que beneficia el conjunt de la ciutat, però com s'ha vist a la Barceloneta no és així. Beneficia a uns pocs interessos privats i ens perjudica a una majoria. Però hi ha molta gent que també viu del turisme, no, senyora Colau, a Barcelona? Clar, però aquest és un discurs... A veure, el discurs que fem... Pregunto quina és la seva proposta per fer compatible, efectivament, que la ciutat no se segresti pels turistes, però que pugui ser... No pels turistes, el problema no són els turistes, és la gran indústria que avui està fora de control democràtic. Evidentment, són molt importants els matisos, perquè el problema no són els turistes, no estem en contra del turisme, ningú està en contra del turisme i molts de nosaltres hem fet turisme i és bo que la gent viatgi i que visiti la nostra ciutat. O sigui que el problema no és aquest. El problema és el model de turisme que, insisteixo, està fora de control, ja sigui pel volum absolutament desbocat i perquè es segueixen construint hotels, està ple d'apartaments turístics il·legals sense control i això està generant grans perjudicis en tots els barris afectats, però a més això es fa amb un discurs de que tots en sortim beneficiats i és fals. Realment qui està, i això per exemple si vas pel centre de Barcelona ho veus claríssimament, veus que estan tancant tots el petit comerç tradicional, està tancant perquè no pot competir amb les grans empreses, amb el fast food, i vas pel centre i ja no el reconeixes. A més estem perdent la ciutat, que se suposa que és l'atractiu turístic, o sigui que a més estem matant el futur de la nostra ciutat, perquè per beneficis a curt termini, amb unes grans empreses, a més, que la feina que generen, la generen molt precària, amb condicions a vegades que ratllen l'esclavitud. Aleshores, el que es tracta és de reorientar, no d'acabar amb el turisme, sinó de reorientar aquest model de forma democràtica, en primer lloc comptant amb l'opinió dels veïns i de les veïnes, sobretot dels barris més afectats, però a part de consultar els veïns, ficar criteris socials i ambientals en adjudicacions que es facin en temes turístics amb les empreses, promocionar i protegir el petit comerç de proximitat, potenciar economia social amb criteris també ambientals en el sector turístic i en altres sectors. O sigui que hi ha mesures molt concretes, molt possibles, que el que permeten és reorientar aquest mateix model perquè deixi de passar el que està passant ara. Igual que passa en àmbit estatal, que socialitzen les pèrdues i es privatitzen els beneficis, el mateix està passant a la nostra ciutat, que el govern de Convergència i Unió li ha ficat el cartellet d'en venda. Una de les crítiques que sovint es fa a l'esquerra és la fragmentació. Li dic perquè aquests dies, fins i tot veient els vídeos que vostès han gravat als barris, les preguntes que els fa la gent moltes vegades van dirigides en aquest sentit. Quina és la proposta de Guanyem perquè això no passi, perquè entenc que vostès pretenen aglutinar el màxim de gent al voltant de la seva idea i ser una candidatura realment amb opcions d'obtenir representació i demanar, entenc, no? Legítimament. És una de les ànimes de Guanyem Barcelona, això ara que estàs comentant. O sigui, per una banda està el tema de dir volem més i millor democràcia, hi ha unes prioritats, uns objectius de mínim que són els que ara majoritàriament compartim, i per l'altra està el comentari de molta gent de no pot ser que ja estiguem dividits o que hi hagi molta gent que no voti encara que pensi el mateix o que hi hagi moltes opcions que estan d'acord en aquests mínims i vagin per separat. Llavors, volem superar la lògica de la competència electoral. Pensem que els temps actuals requereixen amplitud de mires, generositat i saber prioritzar els objectius per davant de les sigles. I aleshores el que diem és, evidentment que si hi ha tantes formacions és perquè hi ha diferències absolutament legítimes en democràcia i que la pluralitat és una riquesa democràtica. O sigui que no es tracta ara de parlar de la unitat de l'esquerra o d'eliminar diferències, no es tracta d'això. Cadascú que segueixi sent qui és, amb totes les diferències més que legítimes. Ara bé, hi ha una situació d'emergència i hi ha prioritats, com és garantir els drets més bàsics, com és democratitzar les nostres institucions, acabar amb la corrupció, fer un nou contracte ètic que ens permeti controlar de forma efectiva els nostres representants. I si estem d'acord en aquests objectius, el que no pot entendre la gent és que no ens unim per fer-los possibles. El que ha de ser prioritari en política són els objectius, no les persones ni les sigles. I aleshores, amb aquesta idea és amb el que una plataforma ciutadana, que no són ni unes sigles ni unes altres, presentem Guanyem Barcelona no com una marca electoral més per anar a competir, sinó com una proposta on juntar forces de manera generosa i valenta per poder guanyar l'Ajuntament de Barcelona i guanyar la ciutat per la ciutadania.